Seguim fent el recorregut per la 5a Festa del Cava amb Àlex Torelló. Anem a conèixer Agustí Torelló, una mescla aquí de noms una mica curiosa. Explica'ns una miqueta el producte que heu vingut a presentar. Bueno, bàsicament el que hem vingut a portar a aquesta fira és un trosset de Penedès, un trosset de varietats autòctones, tradicionals, un trosset de macabeu, un trosset de xarel·lo, un trosset de parellada i un trosset de trapat. Som altament defensors de les varietats tradicionals de la nostra zona, que són úniques al món. I llavors, doncs, bueno, a partir d'aquí tindríem bàsicament 3 productes molt diferenciats. Un seria el nostre producte estrella, que és el Cripta Gran Reserva, copats amb macabeu, xarel·lo i parellada, les varietats tradicionals, vinyes velles, vinyes de més de 40 anys. Cada varietat està a la seva zona, macabeu a la zona del Garraf, xarel·lo a la zona central, parellada a la zona de la muntanya, i això seria un cava Gran Reserva, totalment sec. Una presentació inigualable. És l'ampolla que sempre ens quedem mirant quan anem al petit celler a gravar els diferents reportatges que fem. Sempre acabem parlant d'aquesta ampolla. Una mica vam voler fer un homenatge al primer envàs vínic que va haver al món, que era l'àmfora, no? L'àmfora va ser el primer envàs vínic que va existir. Doncs una mica volíem recordar la forma de l'àmfora. Per altra banda, també ens agrada que el cava se serveixi a la seva temperatura. Aquesta botella per força ha d'estar dintre una glaçonera, si no, no s'aguanta. Això sí. Molt bé, què més? Tenim un parell més per destacar. Curioses, tenim un macabeu, és un cava monovarietal de macabeu, hi ha una part que fermenta en barriques de roure. Volíem recordar una mica el que feien els nostres avantpassats, fermentant barriques de roure, amb la tecnologia d'avui en dia, evidentment, i llavors doncs, és un monovarietal de macabeu fermentat en barrica. I després, amb el nostre afany d'anar recuperant varietats tradicionals, etc., tenim el rosat, que està fet amb la varietat trapat. Trapat n'hi havia molt a la zona del Penedès, quan va venir la filoxera, van desaparèixer moltes varietats, es van arrencar, es van plantar varietats més productives, més còmodes, i el trapat em va quedar un bon residu a la Conca de Barberà i hem intentat trasplantar el trapat cap a la zona del Penedès. I amb això hem fet un cava rosat, que és sobretot molt afruitat, un cava jove, per fer com a aperitiu, i aquesta és una mica la intenció d'aquest cava. Àlex, moltes gràcies per aquests 2 minuts que ens has dedicat. Agustí Torelló també el trobareu al Petit Celler. Moltes gràcies. Fa molt poquetes setmanes ens trobàvem amb en Gerard Jané a la botiga al Petit Celler. Ens parlàvem de música, de l'orgue del Vendrell, de la restauració, de com la gent estava contribuint, i parlàvem al final de l'entrevista, si la voleu tornar a veure podeu entrar a YouTube i buscar-ho, perquè hi és. Parlàvem d'un nou producte que està a punt de sortir, no? Molt musical. Precisament avui el presentem aquí al Bages. Durant aquesta setmana l'estem donant a conèixer arreu de Catalunya. La presentació oficial serà el dia 5 de desembre a l'Auditori Pau Casals. A l'acabar un concert oferirem una copa per tots els assistents. És un producte de Jané Ventura que es diu Reserva de la Música. Reserva de la Música. Amb Brut Natura, amb raïm blanc, amb les varietats tradicionals, macabeu, xarel·lo i parellada, i també amb rosat. Té les dues versions, amb els colors una mica diferents. És una etiqueta que vol mostrar un cert sentit musical vist des del cava. Com notes, no? Sí, com bombolles que van pujant de manera rítmica, no? Llavors, és una etiqueta que mostra una mica sensacions de ritme, de moviment, de colors, de llum, no? Aquesta més inspirada amb els colors del mar, amb el blau, que és el color de l'etiqueta del nostre cava Gran Reserva, també. També l'heu portat aquí a la festa. Ara presentem la nova anyada que vam tastar allà a la tenda. I el rosat podríem dir que està una mica més inspirat amb els colors de la vinya, el color verd i els colors ocres i vermells de la vinya de la tardor. Ens has portat la Magnum, he vist, no? He portat una Magnum, sí, d'exposició, que també en tenim, sí. Doncs, bueno, són uns caves de la nostra línia d'apostar molt per les varietats tradicionals, pels raïms autòctons. El rosat està fet amb garnatxa, el Brut Natura amb macabeu, xarel·lo i parellada, una mica més percentatge de xarel·lo. Són caves molt secs, molt fins, molt elegants, sense licor d'expedició. Molt bé. Doncs Gerard, moltes gràcies. Us deixem perquè avui teniu molta feina, hi ha moltíssima gent aquí a la festa. Nosaltres hem de fer un recorregut, però bé, això és anar fent. Molt bé, doncs vinga, ja ho sabeu, ho trobareu a Jané Ventura també al Petit Celler. Oriol Rossell també ha estat present en aquesta 5a Festa del Cava. Anem a parlar amb en Tomás. Mucha variedad de producto también, ¿no? Que habéis traído a presentar aquí a la fiesta. Sí, bueno, nosotros somos una bodega de cavas, hacemos algo de vino y hemos traído aquí cuatro cavas. Bueno, primeramente diría que Oriol Rossell, lo que define Oriol Rossell es un cava de finca, quiere decir que es cava, se hace el cava con viña propia todo. Tenemos 80 hectáreas de viña y lo que tenemos es diferentes productos con diferentes cupas de uva, diferentes
la vid es de diferentes añadas, años, y luego pues diferentes productos. Si queréis explico luego cada producto, un poquito una línea rápidamente. Sí, muy por encima, y nos recomiendas cuál nos recomendarías ahora para las fiestas. Vale, bueno, tenemos un trepar primero, un trepar 100%, es un cava joven, fresco, afrutado, de aperitivos, fácil, que te da un poquito de toda la expresión. Y luego tenemos los 3 Brut-Natures que tenemos, ¿no? Sería un Brut-Nature reserva, que sería un Brut-Nature de viñas de entre 10 y 15 años, Xarel·lo Macabeo parellada, 50% de Xarel·lo y 18 meses de crianza. Aperitivo, fresco, fácil. Un Gran Reserva, que pasaríamos de viñas de 10 años, pasaríamos a viñas mínimo de 20 años, y un Xarel·lo de 60% y crianzas entre 30 y 38 meses. Pierde sensación de frutosidad, gana en volumen y expresividad. Y finalmente tenemos un poquito la gama más alta que tenemos, que es un Gran Reserva, que se reserva a la propiedad. Dentro de la finca de 80 hectáreas tenemos es un terroir. Se hace de 2 viñas en concreto, una de Xarel·lo de 40 años, otra de Macabeo de 50 años, fermentación roble francés del 5% de Xarel·lo y una crianza de 40 meses. ¿Qué es la línea un poco? Lo que tenemos es viñas de 15 años, crianza de 18 meses, viñas de 20 años, crianza de 30 meses, viñas de 40... Eso sería un poco la línea para buscar un poco expresividad i volumen en les games altes. Podeu veure algun dels reportatges que hem fet al programa sobre Oriol Rossell entrant a la nostra pàgina internet, teniu aquí l'adreça. Gracias, a seguir disfrutando del día. Ya ves que hay muchísima gente, pues que vaya muy bien. Muchas gracias. Merci. Vale. Salmó fumat Carpier també ha estat present en aquesta 5a festa del cava, perquè clar, el cava s'ha d'acompanyar amb alguna cosa, si no malament. Pot venir aquí un subidon. Que aquest salmó. Cati, explica'ns una mica així molt per sobre el que feu a la vostra empresa. Bueno, nosaltres som una petita empresa, fem fumats i bueno, tenim l'obrador a Sant Vicenç de Montalt i llavors aquí hem portat una petita representació del que fem. Perquè no em surti. El que fem, diguéssim, treballem amb peixos de 12 a 15 quilos. Peixos que és molt greixós i és una peça que, diguéssim, es fa única. Ningú treballa amb això. I llavors tenim un salmó amb eneldo, amb aquest que està tallant amb nori, aquest és salmó fumat i salat, secat, tenim marinat amb cafè també. Gust de cafè, gust també de whisky de Malta, no? M'ha comentat el Cristian. Malta, exacte. Fem moltes coses, fem també bacallà fumat, les ametlles són fumades, o sigui, tot el que fem és fumat. Fem oli, fem sal fumada. Sou els productors, els que feu tot aquest producte. Som productors, exacte. El producte és de Noruega, però nosaltres el treballem. Tenim un petit obrador, i allà, aquest senyor és el fundador i és l'il·luminat. Les piernes. I és l'il·luminat, exacte. Molt bé, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí a la Festa del Cava. Recordeu, trobareu també els productes de Carpier al Petit Celler. Recordeu, la botiga de caves, vins i delicatessens, en aquest cas els delicatessens, al passeig de Pere III, número 18. I fins aquí aquest primer especial dedicat a la Festa del Cava. Recordeu, trobareu tots aquests productes al Petit Celler, a Manresa, al passeig de Pere III, número 18.